eclesiàstica, no podia anar a congregar, perquè la persona, només que per les vegades que no ha anat a missa, ja està en pecat mortal 15 vegades, com a mínim, no? Els diumenges de dia de festa. Però si ha arribat a l'essència, eh? Jo no ets comunicant, no hi podria anar mai. Encara no, sí. Però se sent en comunió aquells que l'han convidat. Però vull dir, almenys en aquest país nostre, que són molt liberals, les coses s'han simplificat molt i s'han suavitzat molt, eh? Passen coses d'aquestes, aquestes barreges. Per exemple, doncs, a vegades hi ha hagut, sobretot en temps de la transició del franquisme, hi ha hagut cristians que han convocat coses tipus semipolític, oi? Per exemple, que sigui una vaga de fam pels presos de Zamora, o jo què sé, no? I acabava una eucaristia, allà hi havia gent política i comunistes i tal, i almenys els comunistes anaven a comprar, i els... Sí, sí. És tot el contrari de la membrana, eh, això? Vigila, eh? Bueno, pel nivell segon això són problemes, eh? Pel nivell segon. Si cap infidel us convida i voleu anar-hi, mengeu de tot el que us presenti sense indagar res per motiu de consciència. Però si algú us deia, això ha estat ofert en sacrifici, ara ve la teva tesi, no en mengeu per consideració el que ho ha advertit i a causa de la consciència. Ara que ho expliquis. La consciència vol dir no pas la teva, sinó la de l'altra. L'altra t'ho ha dit com dient, si menges això estàs oferint els ídols. Llavors no n'has de menjar. Per què? O sigui, pots menjar-ne, però llavors has d'explicar per què. Per què la meva llibertat ha de ser jutjada per la consciència d'altri? I si jo menjo amb acció de gràcies, per què haig de ser censurat per allò de que dono gràcies? Bé, això són jocs. Bueno, però és un joc deliciós, sí, aquest. Sí. Eren rics, aquests, tenien temps de fer aquests jocs. Aquestes floridures. No devien tenir problemes de manutenció, suposo. Però aquí et diu... Aquesta és la llibertat. Sí, sí, molt bé. Sí, sí. Sí, sí. Sí, és el pau. Sí, sí. Sí, sí, és el vostre pau. Sí, perquè el seu és fatal, eh? El seu sí que sabeu qui és. Aquesta mena de pau que us heu confeccionat. Ara, ara, mira, la hipòtesi. Podria dir molt bé, això. La hipòtesi. Clar. És a dir, la Marita, a tot el que jo dic, fa una esmena a la totalitat. No, jo et respecto molt bé aquest pau. Sí, tant, aquest, dic, aquest paraula. Quan dic la paraula respecto malament rai. Sempre, sempre. Aquest si pau que tu defenses. Sí, sí, però, sí. Clar, la totalitat és l'altre pau, o... Fixa't, la totalitat és l'altre pau. Però aquest pau que defenses, i que em sembla perfecte, sí que... Que se no n'he vera ben trobat, no? Sí, és a dir, la meva llibertat no pot ser judicada per una altra consciència. Sí, però el que dic d'abans no queda tan clar, eh? Llavors no mengi, però ara per què l'altre ha de jutjar? Clar, és que aquí es diuen tantes coses. És la contradicció. Conclusió general, tant si mengeu, doncs, com si beveu, com si feu qualsevol altra cosa, feu tota glòria de Déu. No sigueu ocasió d'escàndol ni per als jueus, ni per als grecs, ni per l'Església de Déu. De la mateixa manera que jo també procuro de comprar-ho tothom en tot, fixa't. No pas cercant el meu profit, sinó el de la majoria perquè se salvi. Això és un canvi de gent. Sigueu imitadors meus com jo també ho soc del Crist. No, però això és dels que anaven a fugir. Segurament. Perquè tot el món és massa fort. Convenia reforçar-ho. És dir, normes per les... És una mica allò del fruiteu. Ara ve molt pitjor, la Marita s'estira els cabells. Per què? Ara s'estira els cabells. Us elogio que en tot us recordeu de mi i que conserveu les tradicions, veus, això ja no és de pau, tal com us les vaig transmetre. Eh? Ego trati di quotiga de Xepi, jo us transmeto el que vaig rebre, fixeu-vos. Però vull que sapigueu que de tots els homes el Crist n'és el cap, com l'home és cap de la dona. Apa, això és el que fa més odiós a Pau, entens? Però no és Pau, això. Per això, pobre, no anava de bòlit. Bueno, ara i Déu és el cap de Crist. D'aquestes tradicions que us he transmès és com una redundància, ah, guerra forçada a dir, bueno, com que no ho diu ell, apuntalem. Sí, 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 exacte. Sí, és clar, ja tens frase. Això són les anàlisis redaccionals, saps, que són molt, poden ser molt fins. Tot home que prega o profetitza amb el cap cobert deshonra el seu cap. En canvi, tota dona que prega o profetitza amb el cap sense cobrir deshonra el seu cap, perquè és exactament igual que si portés els cabells rapats. Rebuf. La mantellina. Per tant, si una dona no es cobreix, que es talli també els cabells. Pobre. Si no se'ls podràs tirar. Molt bé, Pilareta. Però si és vergonyós per una dona de tallar-se els cabells o rapar-se, ho diu més clar encara perquè se faci més mal, que es cobreix. L'home certament no s'ha de cobrir el cap,
sí que és imatge i reflex de la glòria de Déu. Però la dona és reflex de la glòria de l'home. El to, el to, jo faig un esmer al to. La mare del to. Ara ho llegirem un altre to. A veure, pas l'home, que això, que estàs d'acord? Estàs d'acord? Aquesta, ens ho podries llegir amb aquest to de veu. No és pas l'home que prové de la dona, sinó la dona de l'home. Que és primer l'ou o la gallina? Aquesta o l'altra. De fet, l'home no fou pas creat per a la dona, sinó la dona per a l'home. És claríssim, això. És claríssim, això. Sí, sí. Per això cal que la dona porti un signe de subjecció damunt del cap. És perfecte. No podia dir millor. Per consideració als àngels, ara surt als àngels. Que els àngels, quan les dones es destapen, tremolen. I ja no sé què passa. Així ja sabem el sexe dels àngels, ara. Ara sí. Ara m'ho entenc, molt bona, molt bona. Ara ja tens tres, ja tens tres, ja tens tres. Un article curt, però Facebook. Fixa't quina nota de Montserrat, eh? Ells són presents a les reunions sagrades dels fidels i tota falta contra l'ordre degut els ofendria. Déu-n'hi-do. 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 Fixeu-vos. Això és la nota de Montserrat? Sí, això és la nota de Montserrat. Però tenen la Moreneta i la Moreneta no deixa de ser una Isis. Oh, però porta mantillina. I la corona, sí, la corona, que et donaran. Ja veuràs quan la vagi a veure el que li diré. Quina bé que foten els però ara, mocos. Ara pensant una miqueta en plan així, elegant, oi? Fixeu-vos, tota la història de l'Església, les dones amb mantellina, ja fa un temps s'ha acabat això. I per tant, en aquest tros què passa? És que la Bíblia de tros que valen tros que no valen? Perquè tot ja no val. Aquest tros ja s'ha tatxat. El qual vol dir, si es tatxa aquest tros, poden tatxar altres també, no? I per tant tenim dret a mirar-nos la Bíblia amb una miqueta d'ulls oberts, eh? I no mirar-la com una espècie de cosa que tota ella és perfecta i veritat. Eh? Vull dir que la meva hipòtesi és que el Pau aquell és l'autèntic i que això és una merda, i la seva és que això és el Pau, i el meu és una hipòtesi bonica. Esclar, és un argument que té per carregar-se l'Església, que és natural, eh? No per avalar això, no us penséssiu, no. Judiqueu vosaltres mateixos. No, vaig estar. D'altra banda, ni la dona sense l'home, ni l'home sense la dona, en el Senyor ara ho arregla, eh? Sí, sí. Perquè així com... Fixa't, ara ho torno a arreglar. Diu, perquè així com la dona prové de l'home, en el Gènesi, així també l'home existeix gràcies a la dona, perquè tots els homes neixen de dona. I tot prové de Déu. És a dir, que resulta que jo crec que el del Gènesis ho van fer els homes per defensar-nos una mica del apissonant fet que tots venim de dona. És a dir, les dones venen de dona i els homes venen de dona. Per tant, el domini de la dona és total. I llavors, per defensar-nos una mica, vam inventar el mite de Dan i Eva. Esclar, perquè si no se'ls menjàveu de viu. Escolta, però la costella, la part de la costella, també vol dir el costat. Sí, i això fa una referència... Costella i costat és el mateix origen. I això fa referència, jo diria, amb aquelles tradicions tan primigènies de l'androgínia bàsica home-dona. Però no és l'home que surt al costat de la dona, és la dona que surt al costat de l'home. Aquest és la cosa, aquest és el punt. Vinga, embolint, és el home. És com diu aquest senyor, tu, no sé qui, al costat, fer costat, és el que fa. Sí, sí, solament que mira, hi ha el Pare Etern i diu, seu a la meva dreta, oi? Però és al costat, sí, però és al costat que està al costat, i ell està al costat que està al centre, no que està a l'altre costat. Saps? Estem parlant de l'home i de la dona. Sí, sí, però estem parlant de que l'home està al centre i del costat surt la dona. No està la dona al centre i del costat surt l'home. I al costat diferent. Ja, però tu sí, però la Bíblia no. Sí, sí. Tu sí, tu arregles. La Marita també, sí. Diferent. Oh, i tant, la Marita. Però no la Bíblia, ell no interpreta la Bíblia, i tu suposo que tampoc. M'encanta la seva visió de la costella. Sí. Costella a més, és molt més elegant, perquè l'home supedita a la dona i la dona no supedita a l'home, el posa al costat. Fa costat dels dos. És que nosaltres hem fet sempre. No s'abusa la dona massa. No hem estat, sempre hem perdonat. Això són idees, per després, perquè escriguis el llibre. Ja ens hem perdonat. Però ara ja et deixarà parlar més a condició de que el que es posi aquí després ho escriguis, eh? Vinga, doncs. Bueno, de tota manera, veieu, suposo, que davant de la duresa de l'anterior s'ha vist obligat a posar una cosa que compensés aquí. I segurament és una redacció posterior harmonitzadora, no? Perquè si no és insuportable. I així tot ho segueix sent.
Judiqueu vosaltres mateixos, és de sempre una dona faci oració, Déu amb el cap sense cobrir. Ara veureu també aquí, que em penso que és aquí, que hi ha una contradicció. Sí. No us ensenya la mateixa naturalesa que si un home es deixa la cavallera li és un deshonor, mentre que si una dona se la deixa li és un honor. És que la cavallera li està donat com un vel, per tant ja no necessita vel. Que aquesta és la contradicció. Ja ho porta. Els homes són més calvos. Les dones teniu vel ja de natural sempre i no se us cau el vel. Nosaltres es cau. Ara, mira, més bona aquesta. Això encara retorce l'argumento. És a dir, això se'n diu un argument cornutum. Com has dit? Sí, se'n diu així, amb escolàstica li deien. A veure què es diu. Són més calvos, deu ser ells que han de posar-se la mentida. Si les dones ja tenen el vel natural, som els homes que han de posar el vel. Exacte, molt bo això, eh? Un punxa. Jo això ho funcionaria ara. Com és que es fa aquesta contradicció? Quin nivell deu ser? Qui són aquests? Jo què sé. Ja, això ja és més avall del nivell 4. Sí, això és el nivell 5 o 6, això està a prop de la infèrnia. Però si algú encara té ganes de discutir, ara qui se n'adona, i aquí està la cosa tan embolicada que ja no tenim ni com acabar. No sap ni com acabar, i diu, però si algú encara té ganes de discutir, nosaltres no tenim aquest costum, i tampoc l'església de Déu. Paz! I posat a fer advertències? Continua? Continua? Li dà amb les fronteneres. Bonic. Em diràs que no està bé el to ara, eh? A veure, repeteixeu. Qui va triar aquesta carta? Aquesta és la millor. No, però el Lluís ho va fer després. Aquesta carta... Jo sóc innocent, jo no he sigut, eh? Sí, en comptes de buscar les altres que estan molt més plenes de gemmes, doncs a buscar aquesta. I posats a fer advertències, no puc aprovar que us reuniu, no pas en benefici vostre, sinó en detriment. En primer lloc, sento dir que quan us reuniu en assemblea hi ha divisions entre vosaltres. Això ja arrossega des del principi. Sí. Això és l'origen de la carta. És dir, aquesta carta només va ser un bitllet, un escritet d'això que no es brallessi, prou. Perquè convé que entre vosaltres hi hagi... Bé, fixa't, això també és una frase famosa que es cita de Sant Pau, eh? Va dir, hi ha divisions entre vosaltres i en part ho crec. Perquè convé que entre vosaltres hi hagi fins i tot escissions. Això en llatí diuen oportet esse hereses. Convé que hi hagi heretges. Una frase famosa de Pau, que bueno, que se l'atribueix a Pau, que convé que hi hagi heretgies. Mira que diu, sí. Perquè les inevitables divisions fan veure qui és creient de debò. Exacte, de manera que es manifestin els qui de vosaltres són de virtut provada. Què? Això és tot de Pau o de virtut? És molt probable que és d'ell, això, aquest tros, aquesta frase. Perquè, fixa't. És a dir, és probable que el Pau estigués satisfetíssim de la lluita que hi havia. Perquè, esclar, es demostrava les diferències dels evangelis que hi havia. Entens? Ell havia portat maranya, era un maranyadero. Ell portava maranya. Entens? I amb l'heretgia, amb les discussions i com es qualifiquen aleshores, es veu qui és el que diu el que diu, i és aquilata cada cosa, i cadascú tria, i es fa el judici, que és el que va portar un judici. No? Però llavors fixeu-vos que diu, convé que hi hagi heretgies. No diu si l'heretge és el bo o el dolent. Entreneu? El problema és que, doncs, hi ha diferències. I uns diuen unes coses, i altres diuen unes altres. Una miqueta vau tenir una discussió tu amb algú de vosaltres que hi havia ahir. I tu vas dir, jo tinc dret a dir les coses que estic d'acord, les que no estic d'acord. En el cas que vas dir tu. Sobre quin tema? No sé, estàveu dos, estava un equip, sí, o estaves aquí? Sí, amb el Joan. Amb el Joan, sí. Amb el Joan. Doncs... Jo vau menjar, jo vau dormir... No sé de què parlau, és igual, però vull dir, tu venies a fer una postura més iranista, més d'intentar ajuntar coses, i ell deia, no, jo tinc dret a dir el que penso i pensar diferent d'un altre. Te'n recordes que vas dir això? Va, sí. Va. Què? Que cal que hi hagi energies... És el 19. Que vosaltres, fins i tot, escissions. Escolta, és que esta Bíblia no es pot llegir. Eh que sí? Sí, doncs aquesta frase és famosa, eh? Escolta, ara ben dirà la cremarem. Farem un ritus de sobre i s'ha acabat, de compresona. Aquí
aquí cremarà. No, 100 metres de biblioteca. Vull dir... Escolta, el Luter la va cremar, eh? El Luter la va cremar. No va cremar la Bíblia, va cremar la butlla de Roma, condemnant-lo. Perquè és molt interessant. No la Bíblia, no, de cap manera. És interessant la postura de que va tot diferent. És l'Itàlia, com viene que hi hereges. És dir, gràcies a Luter l'Església s'ha millorat. Gràcies al comunisme el capitalisme s'ha millorat. És dir, és... I tant, i tant, estaríem al Saladinau encara amb aquelles coses terribles que explicava el Dic, com si tots aquells. Bueno. Doncs, quan us reuniu, però fixeu-vos després que l'Església no, després l'Església els heretges els crema. Quan us reuniu, doncs, en comú, això que ve ara ja s'ha acabat la frase, eh? Les frases de Pau són curtes. Quan us reuniu, doncs, en comú, el que feu ja no és menjar el sopar del Senyor. En els àpats, cadascú s'avança a prendre el propi sopar. En un moment, la paraula àpat, en grec, és àgape. Ha sortit la paraula àgape que ha sortit abans. Bé, doncs, cadascú, i es distingeix, és a dir, els teòlegs que no feien els pisos aquests que faig jo, deien que Pau de vegades parlava de l'àgape i de vegades parlava de l'Eucaristia, que eren dues coses diferents. Oi? I aleshores sembla, segons s'entén això innocentment, que en els primers cristians feien l'Eucaristia dins d'un sopar. I que després, i aquí ja dóna peu, van suprimir el sopar perquè hi havia desordres. I va quedar l'Eucaristia pelada. I més tard, inclús el sopar es va allunyar tant que es va tenir d'haver-hi, no sé si 12 hores de dejuni. Les disbauxes de sopar. Creu? Exacte, i tant, ell va contra tota la religió natural, el que sigui, que el sopar és l'essència de lo sagrat. El sopar sagrat és, potser té un milió d'anys d'existència, home. Totes les coses maques s'han fet amb un sopar, totes. I treure el sopar és l'últim que es podia fer per extraccionar. És a dir, el primer que es podia fer per extraccionar, no? És a dir, que l'Eucaristia sense sopar és una desgràcia. Imagina't, en dejuni encara més desgràcia, i en pa àcim ja no diguem. I sense vi. Com els capellans. Exacte, i sense vi. Com els capellans que no fan de persona normal. Sí, sí, és el mateix, exacte, és el mateix problema. Exacte. Bueno, doncs aquí surt l'atac contra els àgapes. Eh? I per tant això tampoc és de Pau, que al revés li venien a cantar els àgapes. El propi sopar, i mentre l'un es queda amb gana, l'altre s'embriaga. Perquè solien fer una cosa que també fem de vegades aquí, que cadascú portava el seu, però aquí ho barregem tot. De vegades es fan festes, no? I les importa el seu. Doncs allà no, cadascú portava el seu paquetet i se'l menjava, i l'altre es menjava el seu. És a dir, el portava però no el compartia. No el compartia. Eren sopars de fiambrera. Exacte. Però es pot compartir la fiambrera. Però ell el que diu és que cadascú menjava el seu. Sí, sí. No hi havia un intercanvi de fiambrera. I sobretot bevia el seu vi. Ai, quin rotllo, no? Els feien diferents grups, segons diferents grups. Sí, saps què passa? Segons l'extracció social, el barri on vivien, els parents... De diferents em pot agafar amb de tot. Sí, però és que aquests grups eren les famílies amples que hi havia llavors, saps? Això es fa ara, també. Sí. Això es fa ara a les costelles aquelles que es fan a les planes. El propi sopar, i mentre l'un es queda en gana, l'altre s'embriaga. És que no teniu les pròpies cases per a menjar i beure. Fixeu-vos que aquí no resol el problema de la desigualtat social, no? Aquí el manté, això tot igual. Hosti, no és gens revolucionari. Sí, el que passa és que s'amagui. És a dir, que el problema s'amagui. O és que no feu cas de l'Església de Déu i voleu avergonyir els qui no tenen res? Què us haig de dir? Haig de provar-vos, en això no us puc pas aprovar. Jo... Bueno, digues. Aquí també hi ha... Vull dir, l'església autèntica seria l'església dels pobres. Perquè aquí està... Aquí estàs posant que n'hi ha uns que tenen una fiambrera així i que els altres no en tenen. Ni la fiambrera. No tenen, exacte. I... És que no la necessiten. Ni la reprogordar. És clar, doncs no la compren perquè gastar diners en fiambrera, si no hi poden posar res dintre. Això també és... Aquí també ho diu, això. Oh, i tant, que ho diu. Sí, però fixa't una cosa, que això ja ho vaig dir el primer any o el segon any, que és allò del fil del meu, que et posa nerviós en tu, de vegades, quan parles d'aquesta manera tan afinada, i és que, en realitat, el cristianisme no ve a arreglar el problema dels rics i pobres. Ve a arreglar una altra cosa, que si va bé, arreglarà el problema dels rics i pobres. Però en el moment en què parla, el delata, ho posa en evidència, sí. Es posa damunt la taula. Però fixa't, per ser cristià, no diuen, vostè, si vol batejar-se o vol entrar al cristianisme, primer ha de repartir els diners dels pobres. No li diu això. Si ho digués, seria una cosa molt lletja. Entens? Diu, vostè, si vol estimar universalment, faci's cristià. I llavors, quan està dintre, mira, segueix quedant-se tot per ell i deixant els pobres fotos de fàstic. Aquest tio no s'ha convertit de veritat. Però és el fet. Però és el fet. Què he de fer per estimar
diu, estima Déu en tot el fet, això ja ho he fet. No, per, per, per seguir-te a tu, diu, per seguir-te a tu, per ser dels teus. Deixa-ho tot. Per això, és, és, bueno, per això ho diu Mateu, és de la branca aquesta, Pere, aquesta, que és les obres estaven per davant de la fe. I en canvi la, la part de l'altra és que Jesús li era igual menjar amb un ric que amb un pobre, va agafar Mateu que era un banquer, entens o no? I li era igual un que l'altre. Entens? Perquè ell el que cridava era el cor. I llavors, si el cor és bo, ja s'arreglarà el problema dels pobres. Ara, tot és raó que ha passat un temps. Si els fruits no donen, és senyal de que el cor no s'ha convertit. Però el que no està bé és pagar la fe. És a dir, jo, com que he donat les coses als pobres, ara ja tinc dret a ser, perquè he pagat la, la llibertat. Entens o no? Sí, sí. Veus el que vull dir? És així, aquest és el punt. És un punt fi. Que és l'història del... Comprar el regne. Comprar el regne. És simonia, és simonia. És simonia. Els capellans. Es viu molt entre els capellans, la seva renúncia, o que he renunciat, com que jo tinc bon de no sé què, no sé quants, tinc de dret, sóc el rei. Sí, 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 sóc el privilegiat. Què has dit? El detentor. Sí, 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 sí. Jo efectivament, bé, bueno, i llavors ara aquí, fixeu-vos per tant que s'ha carregat l'àgape. És a dir, aneu a dinar a casa vostra, a sopar a casa vostra. I en canvi l'Eucaristia sí que l'heu de fer junts. I fixeu-vos que és totalment abstracte llavors, eh? I ara posa l'Eucaristia. És un d'aquests dos textos que he dit que s'han ficat així per aprofitar-se de la fama que tenia Pau, oi? Perquè avali l'Eucaristia, que era una decisió jerusalimitana. I fixa't la frase aquesta que us deia, jo efectivament vaig rebre del Senyor la mateixa tradició que us he transmès. Ego, tradidi quod et accepi. Jo us entrego el que he rebut. Una altra vegada la redundància. Sí, sí, sí. I us he dit, i aquesta, a més, resulta que els que ho han analitzat no el tradidi i l'exempi, sinó les enclítiques, proclítiques i d'això, preposicions i coses d'aquestes, i resulta que fan un estudi de tot Pau, i resulta que aquesta hi ha dues paraules, això es diu un àpex, hi ha dues paraules que només surten aquí i en aquell altre lloc, i en cap epístola més de Pau. Per tant, això és un tio que ho va ficar, que era un altre. Sí. És una mena de sí, sí. De descompte. Sí, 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 sí. D'un altre estil. I provat objectivament. Provat per aquest estudi. D'un altre estil, d'un altre estil. Sí. Això perquè la vagis, aquesta hipòtesi és meva, oi, la vagis cuidant una mica, engreixar... No, jo l'accepto. No, és que tens... No, és que el que passa és que si un no porta les proves, doncs l'altre pot dir, home, això és gratuït teu. I per això vaig dient cosetes d'aquestes. Eh? El que passa és que jo sóc una persona que he llegit molt, però no m'he apuntat les cites. No he fet feina erudita, diguem-ne. I llavors jo tinc molts resultats de coses que està molt avalada, però que no me'n recordo l'aval. No sé d'on ho he tret. A l'Agustí això les vas encara més. L'Agustí no cita mai ningú. Saps? I està sempre llegint. L'Agustí, tot el tros pel carrer va així. Pel carrer sempre va llegint. Llegeix. I cada vegada que llegeix una cosa que li sembla important, l'assimila i retoca el seu sistema segons aquella cosa. Però el sistema, al cap d'un temps de fer aquesta feina, està molt avalat. És una hipòtesi molt avalada. Però ell no té els avals. No ha conservat els avals. En canvi, per exemple, com el Pàniger, que és un acadèmic, doncs ell ho té tot. Té uns arxius immensos i cada cosa la pot avalar. O el Duc, per exemple. Entens? Aquests tios són... Esclar, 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 esclar. Aquest és el problema. I jo tinc molt, com que a més soc globalista, toco masses tecles, si hagués tingut de fer avals, tindria de tenir per mi sol, doncs jo què sé. La vall de Vallcordina. Exacte, sí. Oh, ja es pot tenir-ho i citar-ho, fer, sí, sí, fer el llibre i aclarir sí, sí, notes. Que sí, però tu saps la feinada que dona això? És dir, sí, això si ets un especialista ho pots fer, o per si ets un generalista... Té un perill molt gran i l'altre dia m'ho deia la Madovega. Saps aquest noi que va ser la Madovega? I em deia... quan tu treballes amb moltes cites i has de justificar el que tu dius amb aquestes cites, es perd molta creativitat. En canvi, si tu d'alguna manera allò ho tens, surt transformat de tu d'una altra manera. Diu, jo abans escrivia molt bé i ara em costa molt, perquè les coses que dic pregunto, això sí, sí, serà vàlid i... I d'on ho he tret i anar a buscar, i a més una feinada, buscar l'aparell d'erudició, és una feinada, a la universitat tot t'obliguen a fer així. Mm. I, bueno, és una cosa,
horrible. I després hi ha un altre problema. Pots arribar-te a perdre el viure. Hi ha un moment que tant detall, et converteix en anàlisi. I després encara hi ha una altra cosa que passa molt, i passa molt a les universitats, que per tenir currículum la gent fa treballs d'aquestos. I resulta que mires les cites i no venen a tot. És a dir, està citat pels pèls. És a dir, omplen tot un aparell de cites i al final posen bibliografia i 15 pàgines de bibliografia, oi? I vas mirant i resulta que només de vegades citen el llibre pel títol, no la pàgina ni la frase, sinó el títol. Llavors què passa? Que has de llegir tot el llibre per saber si aquell llibre diu el mateix que aquella frase, eh? I per això ja seria una cosa, una mala nota, això, que s'ha de citar ben citat. Però abans mires les cites i estan citades fluixes, són cites fluixes. És a dir, a més de citar bé, s'ha de citar bé, que és una altra història. I cita bé costa molt més. I sobretot, per exemple, que quan citis el que tu dius en el sentit que tu dius, també ho digui ell en el mateix sentit. I que no ho digui en un altre sentit. O si tu dius en contra del que diu, però, de dir, aquest senyor diu això, però jo dic això. Ara, per altra banda, aquesta cosa d'aparell, que encara té els seus inconvenients, també té els seus avantatges, perquè és un immens simposi cultural. És a dir, és una espècie de convit intel·lectual, en el qual tothom ajuda tothom i tothom té en compte el que ha treballat a l'altre. I això és boníssim. El que passa és que és car. Això només ho poden permetre gent de diners, que tingui molt temps, que tingui bones biblioteques, que tingui diners per pagar-se viatges per anar a biblioteques estrangeres, que tingui tal, que tingui igual. Això és... Però un escrit així és molt diferent dels escrits que surten dels doctorats de la universitat, que són llibres gruixuts, i el Manuel Mundó, que és un professor de la universitat, diu, ostres, diu, unes tesis que només hi ha mitja plana, original, que és el moll de l'os. Sí. Diu, estàs 2 hores buscant, sí, a veure què cony diu aquest que valgui la pena, o que és... original. En Josep Forner, l'escolta, això no passa només la Bíblia, de trobar una perla per 300 pàgines, eh? També passa a les tesis doctorals, eh? Clar. Sí, a tot arreu. És que ara amb aquest aspecte... Sí, però de manera també això també s'entén. És dir, que cada persona, costa molt aportar coses noves, no és fàcil, perquè a més s'ha pensat molt. Llavors, normalment, en una tesi doctoral o en qualsevol cosa, hi ha una petita cosa nova i tot el més és una recopilació de les coses que tenen relació amb aquesta que ja estan adquirides perquè altres les han dites. I també està bé posar-les així, paf. I una de les coses que faig molt, perquè com que jo sóc generalista i tinc d'abarcar molt, agafo un llibre d'un tema, procuro que sigui el més bo que jo sàpiga, i me l'estudio de cap a peus. Amb la qual cosa, no sé tot el que diu aquest tio, sé el que diu aquest tio i el que diuen tots els altres tios sobre allò. Entreu. Però llavors, el segon llibre sobre aquella matèria ja només llegeix una línia, perquè les altres línies estan en aquest. M'explico o no? I d'un altre llibre ja només llegeix una línia, perquè totes les altres línies estan en aquest, i la línia d'aquest. M'explico o no? I llavors estalvies, fas molta economia. D'economia d'eficàcia, no d'acadèmia, perquè de per l'acadèmia s'ha de llegir. Però d'eficàcia, és a dir, jo ja reconec que sóc molt imaginatiu i molt creatiu, eh? Però procuro molt també tenir molt fundament. Molt, amb tot el que dic procuro tenir molt fonament i quasi sempre tinc bastant més fonament del que dic. Per això estic segur i vaig tranquil i tal. El que passa és que no me'n recordo massa de d'on ho he tret, eh? Això és una altra història, no? Però a vegades sí, de vegades no. Però m'agrada molt dir les coses havent buscat molt, oi? Però una de les formes de saber molt, de molt, és només agafar un llibre important d'una cosa i un altre llibre important d'una altra cosa molt diferent, d'una altra cosa, una altra cosa i estudiar-se'ls molt bé. I després ja, els altres llibres sobre aquelles coses i només has de llegir una o dues línies, que de vegades costa de trobar, com diu el Mundo. Entens? El que passa que potser aquests avals, és el que dic, o sigui, trobes el llibre aquest. Sí, que és, sí, sí. Que és el llibre clau. Sí, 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 sí. De tota manera n'hi ha diversos, és a dir, no només n'hi ha un, perquè tots tenen coses i coses, però sí, anar trobant el millor. Sí, sí, si sintetitzes massa, la gent es perd, el subjecte és... Allà ho dius tot. I en quatre planes és un llibret petitíssim. I no poses cap cita ni res, només dius allò que saps i bueno, però ara has de tenir una mica de misericòrdia. Jo estava pres a la presó de Carabanchel. No, sí. No tenia ni un llibre per citar. Com volies que el cita, si no els tenia. No, però estaves després, sí. Després escrivia amb una por enorme de que m'entressin en una revisió, m'ho agafessin i m'ho segrestessin perquè ho feien. Llavors escrivia en clau perquè no se n'entressin. A més, aquell llibre va tenir de sortir d'amagat, escrit a mà, amb una lletra petita així, d'estranques. I tenia por que a la sortida me'l pesquessin. No me'l van pescar, va sortir. El van publicar sense poder-lo jo corregir. I ells havien passat de mà a màquina amb unes faltes terribles i de màquina a impremta amb unes altres faltes terribles. Ah, tot això s'ho hagués tingut a dir, doncs, bueno, en el llibre, sí, sí. La introducció. Alguna cosa ja diu d'això, ja. Després va traduir el castellà sense la meva d'això quan estava jo a la presó encara. I es va tornar a enredar. Hi ha llocs que falten línies senceres. Hi ha altres més escrit. Bueno.
Doncs anem endavant, això és la meva justificació, saps? Anem endavant, que ara es comença la de la Cristina. Sí. I aleshores aquesta institució podia ser d'alguna manera inventada per als primers cristians, però sembla que tenia molt fonament. Molt, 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 molt. Llegim això i parlem a llibres una miqueta i acabem aquí, quedem, el 12 el deixem ja per al dia que ve. Els tres capítols següents per mi és de les coses més bones que hi ha en tot el llibre. Els capítols següents són la raó per les quals jo he triat l'Epístola sobre Ictis. El rei era doncs. És que són tots tres. Un dels trucos de l'Església és no acabar de matar l'esperit, sinó posar-lo com esquer. De tant en tant, a la Bíblia hi ha coses molt bones, però t'has de passar 8 capítols, 11 capítols, entens, de tot això per arribar al capítol 1. I encara és dolent i està trucat. Va, jo efectivament vaig rebre del Senyor la mateixa tradició que us vaig dir transmet. Que el Senyor, fixeu-vos, això és molt solemne, eh? I penseu que l'Eucaristia actual, el cànon clàssic de la missa, està tret dels Corintis, no dels Evangelis. El text. Que el Senyor Jesús, la nit que havia de ser lliurat, pridia quan pateretur, aixepit panem i santes et venerabilis manus sues. Sí, això és el cànon de la missa, eh? Recordeu? Però és exactament això, eh? Prengué el pa i després de donar gràcies el partí i digué, això és el meu cos lliurat per vosaltres. Això feu per la meva commemoració. I la paraula commemoració, recordeu que vol dir en antic i en hebreu, fer present, eh? Fer present realment, eh? No és un record, no és un record, eh? És una represència. Exacte, és la metapsíquica. Perfecte, gràcies, m'encanta. Per referència, m'encanta. La metapsíquica. Sí, és que hi ha la metafísica i la metapsíquica, saps? La metafísica tracta del ser, i la metapsíquica tracta del ser vist per fora, i l'altre vist per dintre, és l'esperit. Fer venir el més enllà aquí. Sí, sí. Bueno, totes les paranormals, això és metapsíquica, saps? Doncs feu per la meva commemoració. Semblantment, feu també amb la copa, després d'haver sopat i digué, aquesta copa és la nova aliança en la meva sang, recordeu allò de l'Èxode? Això feu-ho cada vegada que en veureu per la meva commemoració. Perquè cada vegada que mengeu d'aquest pa i beveu d'aquesta copa, anuncieu la mort. Fixeu-vos que anuncieu vol dir realitzeu, eh? Anuncieu la mort del Senyor fins que ell vingui. Aquest fins que ell vingui és aquesta idea d'imminència, eh? De que encara no ha vingut. És a dir, allà sí, en aquella, allà sí que ha vingut, eh? A l'Eucaristia aquella sí que ha vingut, però en el món on s'està, en el moment present que estan aquests senyors, encara no ha vingut. D'acord? Per tant, és l'altra vida en aquesta, l'Eucaristia. I parròquia, paroiquia, vol dir la casa d'exiliats, on es reunien per refer la pàtria. Com l'Eucaristia d'avui dia, que esperem el vostre retorn. Sí, sí, Senyor Jesús, exacte, és això. Per això, qui mengi el pa o begui la copa del Senyor indignament, haurà de donar compte del cos i de la sang del Senyor. Això és una condemna de mil dimonis. Que cadascú, doncs, que és de manera molt estil oriental, que després de dir una llei, de posar una pràctica legal, a continuació hi ve una maledicció, per qui no la complís. Que cadascú, doncs, s'examini primer si mateix i llavors podrà menjar el pa i beure la copa. Perquè qui en menja i en beu sense tenir en compte, és a dir, en la frase grega és sense discernir, el cos menja i beu la pròpia condemna. És per això que entre vosaltres hi ha molts malalts i dèbils i un bon nombre s'adormen. Això és una cosa, bueno, ja lamentable, però vaja, seguim. Si ens examinéssim, és a dir, ve a dir que si menges aquest pa i no discerneixes, llavors emmalalteixes, t'adorms, mors, i fas totes coses miserables. Si ens examinéssim nosaltres mateixos no seríem judicats, però quan el Senyor ens judica ens vol corregir perquè no siguem condemnats amb el món. Per tant, germans meus, quan us reuniu per menjar, tingueu consideració els uns pels altres. Si algú té més gana, que mengi a casa seva. No que mengi de l'altre, no. No fos cas que us reuníssiu per a la vostra condemnació. Les altres coses les determinaré quan vingui. Punt final, aquí acabava la carta. Imagina't. Bé, doncs... Escolta, llavors, què hi fa això aquí? El que ve ara? El capítol 12? Doncs mira, aquí està. Sí, bueno, era un paper que hi havia. És quan vindré. Sí, sí. Era un paper que corria, molt interessant. Ja parlarem, ja parlarem, quan arribem. No el 13, el 12, però el 14. Sí, sí. No, jo a partir d'aquí és quan se'n va començar a fer realment interessant. Ja recordo, ja el teu paper, eh? Perquè fins aquí... Això de l'Eucaristia hi ha moltes coses. Una d'elles és que té unes arrels jueves de gran tradició. I segurament mítiques de tota la religió natural i totes les coses de gran tradició. Vaig dir que els jueus tenien la Pasqua, que tenia l'anyell i el pa. El pa i el vi, eren dues coses, no?
I el cristià, sense saber-ho això, van deixar l'anyell, perquè l'anyell era el sopar. L'anyell era alimentació abundant. I l'altre era un acompanyament, el pa i el vi eren dos acompanyaments només. Llavors el que fa és abstractar, és a dir, reduir el sopar a mínims, oi? Perquè no hi hagin aquestes coses, perquè no es barallin els uns amb els altres. En comptes de resoldre-ho, el que fa és tapar-ho. Llavors cada vegada més la religió cristiana o el ritual cristià és un ritual abstracte, que no té relació amb la vida. Això, per exemple, els primers cristians de Jerusalem, els primers cristians van fer una cosa molt bonica que jo vaig intentar que es ressuscités quan el Concili Vaticà va al Sereny. I no vaig aconseguir-ho, vaig intentar-ho, vaig fer els mitjans, és a dir, fèiem, ja us ho he explicat alguna vegada, hi havia l'altar, al lloc del sacrifici, llavors aquí hi havia l'altar de la paraula, que era un faristol, que encara hi és un púlpito, i aquí hi havia la taula, que deia la taula de les ofrenes, que ara s'ha convertit en aquella tauleta que hi ha a les vinagreres, a les Canadelles, i no sé què més hi ha per allà. Però estava allà posada davant de la gent, i posada allà. Llavors la gent venia amb coses, amb la fiambrera que deies tu. Xorissos. I ho posaven allà. Aleshores, es beneïen les ofrenes, i s'agafava pa i vi de les ofrenes, es portava a l'altar, es feia l'Eucaristia, i després allò, quan ja estava suprimit a l'àgape, es repartia entre la gent. Entre la gent pobra. Els rics, que són els que havien portat coses, marxaven, i els pobres, hi havia uns diaques, que està explicat aquí, els diaques que tenien el servei de les taules. L'altra vegada vas dir més bé, vas dir que s'agafava cadascú un plic. Al principi, després va resultar que a Jerusalem hi havia jueus i grecs convertits. Llavors els jueus s'enduien tot i els grecs eren tímids i es quedaven sense res. I aleshores Sant Pere va dir, bueno, doncs mira, ja que tenim els 12 apòstols pels jueus, pels grecs farem 7 diaques, 12 no, 7. Recordeu que quan vam llegir la multiplicació dels pans i dels peixos hi havia 12 canastes de pan per recollir i 7 de peixos. Fixa't que allò no era una multiplicació de pans, allò era l'explicació del que feien a la comunitat aquells quan ja Jesús era mort i enterrat. D'acord? És tot molt més complex, no? És a dir, explicar tot això és molt complex i a més ja ho hem anat explicant durant temps passats, no? Bé, però el que vull dir-vos és que hi havia una relació entre el que era més ritual, que era la copa i el pa, no? Que és això, i el que era més real i més natural, que era la necessitat de la gent, la necessitat d'alimentar-se i tot això. Hi havia una simbiosi, hi havia una espècie de cosa així, que al final s'ha tallat tot. I jo, a Balsareny, quan vam girar l'altar de cara al poble, una taula preciosa de fusta, ai, de pedra, una pedra preciosa, doncs vam posar un faristol aquí i una taula aquí. I aquesta taula no la fan servir per fer aquestes coses, posen les canadelles i prou. I també posen, jo els vaig dir que com a mínim, doncs quan passaven la sabata pels diners, després la posessin allà, però s'ho queda el capellà allà, no reparteix pels pobres. Més que desmunta la parada, més que criticar totes aquests accidents, treballa una mica més el missatge metapsíquic de la represència, una miqueta més. Sí, sí. No, és que el que passa és que aquest xicot s'ha posat dret perquè s'ha acabat el temps, no? No. És que jo sóc de... Només una miqueta. No, és que jo prefereixo... És clar, jo prefereixo deixar-ho pel pròxim dia i tractar-lo amb calma. Bueno, perquè és molt ric, és molt ric. No tots, t'estic dient això a l'Eucaristia. Jo t'estic dient a l'Eucaristia. Sí, agafar l'Eucaristia, agafar l'Eucaristia. Sembla millor que no pas precipitar-ho ara. Abans d'acabar, vaig comunicar una cosa que sento molt difícil. Ho diem nosaltres. Aquest és el problema, que ens quedem nosaltres sense tu. Quan sigueu a Mallorca, graveu tot el que aneu fent i ens ho passeu. Ui, ja veuràs, criticarem a tot. No, el que sí que et demanaríem, com has fet ja aquesta vegada, és que una vegada has sentit el casset puguis apuntar-te coses que ens hagis de dir. Molt bé. M'entens? No, això sí que seria bo, perquè... Ara bé, aquesta vegada tenia passant que ens ho doncs, i vaja, jo trobo que seria maco que sentir-les, no? Sí. Molt bé. Ah, que us n'anareu? Ah, no us quedeu? Tots tres? Tots quatre? Ah, no us quedeu allà? Mare meva. Quina sorpresa. Però si això és l'àgape. Ara que venia... Que no ho sabeu? No. Però de què heu entès de tot això? No són correctes. No, i tant que no. Ara. Ara ho viu, Isa. Però no s'ha quedat gravat. Heu dit perquè havíem tancat el mòbil. De fet, ho canviem per un altre.
És que tenia un compromís ja familiar i se l'ha de baixar. A dos quarts de tres a la seva casa. Bueno, però aquí hi ha un altre problema. És ell que has d'estar en algun lloc. Sí, jo, i vosaltres dos per què no us quedeu? No, perquè ja tinc... I l'Armínia va dir que pujaria? Sí, però ell va dir que no. Tenim preparat a casa. Digues que he tingut un disgust molt gros. Perquè l'Àgape, sense les explicacions, també té la seva gràcia. L'explicació no és una excusa per calar. No, per halar, cony, la meta psíquica. Ah, sí? Com se menja? Ah, per això jo volia que m'ho expliquessis. Ah, jo dic per halar, però dic com se menja. Ai, bueno, nois. Bueno, adéu. Adéu. Adéu.